Operaris de mà ja han hagut de desinfectar avui al matí alguns dels locals precintats durant l'operació contra les màfies laborals. Els veïns havien avisat que feia molta pudor. Probablement es devia a aliments en mal estat. Fins a la zona s'ha desplegat un vehicle municipal de control de plaques. Bon dia. Els detalls de la investigació escarrufen insectes a la cuina, el menjar que s'obre d'un client es ficava a un altre plat o avisos d'inspeccions dies abans que es fessin. Tot d'una, ho veurà. I en l'àmbit nacional, Podem superaria ara el PSOE en intenció de vot, segons el darrer baròmetre del CIS. El PP tornaria a guanyar les eleccions. Pedro Sánchez s'ha reunit avui amb el líder de Ciutadans. Segons ha informat Albert Rivera, han acordat donar prioritat a la lluita contra l'atur i la corrupció. Els equips negociadors dels dos partits començaran a fer feina demà mateix, però el líder de Ciutadans adverteix que és necessari comptar amb el Partit Popular. Una amenaça de bomba ha obligat a activar l'alarma general. Segons ha confirmat AENA, el comandant d'un vol de Saudi Airlines ha donat l'alerta avui de matí. L'avió ha estat conduït a una zona segura i ha fet baixar-ne els passatgers. Ara mateix s'ha rebaixat el nivell d'alerta al local. Manes Límpies retira l'acusació contra l'exsecretari de l'Institut NOS. El sindicat era l'única part que acusava Miguel Tejero, per a qui demanava una pena d'11 anys de presó. L'Audiència Provincial ha rebut també la protesta de la defensa de la infanta Cristina perquè no li han aplicat la doctrina Botín. Mateu Isern és el diputat per Balears més ric. Declara més de 5 milions d'euros en fons d'inversió i dipòsits i nombroses propietats. Juan Pedro Illanes, de Podem, és qui declara el sou més alt. L'any passat va cobrar 80.000 euros com a magistrat de l'Audiència Provincial. La Conselleria de Medi Ambient es reuneix avui migdia amb Atlas i Batlesses de les Illes per explicar-los la situació de sequera en un any atípic marcat per la manca de pluges. Una imatge completament distinta de la que visquérem fa just 4 anys, quan hi va haver una de les nevades més intenses de les darreres dècades. Els companys de meteorologia ens diran tot d'una quin temps farà avui. De moment, els més petits de la casa han pogut gaudir sense problemes de les tradicionals ruetes. Ho hem vist a Menorca. D'altres ho faran avui a hora baixa, coincidint amb el dijous llarder. En els esports, bon dia. Hem de ser ambiciosos i pensar que encara podem lluitar per pujar a primera divisió. És el missatge literal transmès pel jugador Mallorca Alfredo Ortuño a l'entrevista concedida avui en aquesta casa i a través de televisió. Segons el davanter, fitxat la setmana passada, la segona divisió és molt llarga i molts dels equips que ara ocupen les 6 primeres posicions cauran d'allà amb el pas de les jornades. També va caure de forma escandalosa el València i el Camp Nou en el partit d'anada de les semifinals de la Copa del Rei. 7-0 va guanyar el Barça amb 4 gols de Luis Suárez i 3 de Leo Messi. Hores més tard d'aquest partit, centenars de seguidors indignats varen rebre amb insults el conjunt de Gary Neville a la seva arribada a València.